El coworking, el model de treball col·laboratiu que connecta professionals gràcies a compartir un espai físic, es consolida cada cop més a Catalunya i a Espanya. Les més de 200 persones que van participar a la Coworking Spain Conference celebrada a Barcelona en són una bona mostra. Més de 200 professionals de diferents sectors que van debatre durant dos dies sobre els beneficis i problemàtiques d'aquesta nova forma de treballar. El perfil? Hay como dos niveles, ¿no? La gente que está en el momento de que quiere abrir un espacio de coworking, no sabe cómo hacerlo y son todo ese mar de dudas que salen, entonces hay su preocupación, cómo empezar, me van a salir los números, la gente le está respondiendo, no es cuestión del espacio, hay otras capas de negocio que son más interesantes, o que es el fundamento del coworking o el negocio del coworking, y luego empieza a haber otro tipo de gente que ya ha abierto espacios de coworking y quiere saber por qué no le está yendo bien o cuál es el truco, que no hay truco, que aquí lo más importante son las personas, es la conclusión a la que llegan, y ahí podemos diferenciar esos dos grupos de personas, ¿no? La trobada va combinar ponències i tallers més pràctics a petició dels propis assistents. La primera jornada es va desenvolupar a Valquíria, un accelerador d'empreses amb una especial sensibilitat en la conciliació de la vida professional i personal. La segona jornada va tenir lloc al MOB, Makers of Barcelona, un dels espais de coworking més potents de la ciutat comtal. Precisament, en aquest segon dia, la xarxa Puntic va estar present en la conferència Iniciatives Públiques, Competència o Col·laboració, amb la intervenció del cap de servei del coneixement, Ricard Faura. La taula intentava analitzar el paper de les administracions públiques en la consolidació i foment del coworking, tot visibilitzant les possibilitats de col·laboració entre uns i altres. És interessant conèixer què està passant en aquests espais i veure quines oportunitats hi ha de col·laborar amb ells, col·laborar amb gent que des de la iniciativa privada, des de la pròpia il·lusió, com estaven comentant molts d'ells ara, estan buscant ecosistemes on la gent tingui fàcil treballar, tingui fàcil col·laborar, tingui fàcil accedir a noves oportunitats, a nous projectes, a nous reptes. Crec que aquí l'administració hem d'aprendre de tota aquesta gent i no només hem d'aprendre, sinó que hem de buscar la manera d'ajudar-los i la manera de facilitar que aquesta visió i aquesta nova manera de fer arribi al màxim de ciutadans. És un gran pas que l'administració ja no s'esté mirant. Eso hace tres años no pasaba. Entonces, para nosotros ya es un gran paso que la administración se fije en nosotros. Y creo que hay oportunidades de colaboración muy buenas, muy potentes, y creo que no debería haber oportunidades de tantas oportunidades de competencia como se habla, ¿no? No debería ser así. L'administració reconeix que el principal repte és ser capaç de reaccionar davant la rapidesa dels canvis d'organització que s'estan donant a la societat. D'altra banda, la xarxa Puntic es va situar com un excel·lent col·laborador per a fomentar el coworking en aquells territoris on no existeix la iniciativa privada. No hem de voler acabar sent espais de coworking, perquè per sort cada vegada n'hi ha més a Catalunya, però sí que hem d'intentar veure com podem fer de facilitadors d'aquests espais de coworking i de convertir en els llocs on no hi ha aquesta oferta privada, intentar adaptar aquests espais a l'oportunitat de gent que vulgui fer aquest pas a utilitzar espais de coworking. Jo crec que aquí sí que hi ha molt a fer, sobretot amb el tema de sensibilització, el tema de dinamització, el tema de formació. El 2013 a Barcelona no només acollirà la Coworking Spain Conference, el mes de novembre també serà l'escenari de la Conferència Europea de Coworking, dues circumstàncies que, sens dubte, posen de manifest l'empenta i projecció que el coworking està prenent a casa nostra.